Hola, pirates! Avui hem estat repartint aquests punts de llibre a la Rambla en una acció que hem estat duent a terme de cara a donar a conèixer Pirates de Catalunya i la cultura lliure entre la gent que està aquí consumint cultura. Llavors podeu veure per allà un company, estem fent un spam Bluetooth en el qual s'estan enviant lots de llibres que són lliures a la diferent gent que va passant per aquí. Llavors, si passes en aquests moments per la Rambla amb carrer Hospital, una mica més a baix, davant del Liceu, doncs pots rebre un lot de cultura de franc.